Em dic Jaume Portell, sóc el CEO, el conseller delegat de BEABLOO I sóc un dels fundadors d'aquest projecte. BEABLOO és una solució de màrqueting pels comerços I els espais públics d'arreu del món, màrqueting digital, que comença en el propi punt de venda o en l'espai físic, mitjançant pantalles digitals que transmeten el valor d'aquell comerç, els productes, les propostes de valor d'aquell comerç a tothom que passa per la botiga o pel punt de venda. El segon punt és que tot el catàleg de la botiga te'l pots endur en el teu iPhone o en el teu Android connectant-te amb aquella botiga a través de les aplicacions que realitzem nosaltres. I a més, tot aquest contingut el pengem a internet perquè estigui disponible online, el portem a la xarxa social I el portem a tots els aparadors digitals on el comerç pugui trobar algun dels seus clients potencials. Per tant, una botiga estàndard, que no té BEABLOO, vas I si recordes el que has vist quan arribes a casa, perfecte, I si no, mala sort, no? Amb la nostra, aquest contingut, te'l pots endur en el teu iPhone, en el teu Android, en el teu BlackBerry o en qualsevol altre mòbil, te'l pots endur en el mòbil I des de casa continuar navegant per aquells productes I prendre decisions més informades sobre els productes que vols comprar. Avui estem a UK, estem a Estats Units, estem a Xile, estem a Colòmbia, estem a Mig Orient I tenim projectes engegant a diversos llocs del món on encara ara no tenim clients. Barcelona és una ciutat fantàstica per innovar, sobretot per la gent que hi ha a Barcelona, per als tècnics que hi ha a Barcelona, pel clima de Barcelona, per la gran quantitat de talent que hi ha. Com a ciutat innovadora en l'àmbit que els seus comerços, en el nostre cas, o les seves empreses siguin realment molt àvides a començar a prendre riscos amb noves tecnologies, aquesta és una altra història. És a dir, els costa més del que ens sembla. Però, tot I això, tenen molt clar el que els porta valor. I nosaltres no hem fet més que créixer amb tot aquest temps. Alguns dels nostres clients inicials han tancat perquè el seu negoci no funcionava, però hem anat trobant altres comerços interessats en el producte I hem anat creixent arreu de Barcelona I, de fet, arreu de Catalunya.